Col·legi Carmelites. Creixem junts. De menuts a majors, infantil, primària i ESO. Comencem els primers passos. Quin horatge fa? Les nostres primeres obres d'art. Disposem d'aula matinera i infermeria escolar. Cuinem així i cuinem saludable. Jugant tots junts, fem col·legi. Compartint i fent família. Vivint experiències com Erasmus Plus i Twinning, treballant per projectes, noves tecnologies i ferramentes iPad. Carmelites, la combinació perfecta entre tradició i innovació educativa. Carmelites, educant la ment i el cor. Ja estem en la recta final per a les falles i com cada any en la Barraca Fallera trobaràs tots els accessoris i complements necessaris per a completar la teua indumentària regional, tant de dona com d'home. I és que amb més de 50 anys de tradició i experiència, la Barraca Fallera continua oferint-te una àmplia gamma de productes dels millors artesans de la nostra comunitat. Vine, visita'ns i gaudix d'un món d'indumentària amb la Barraca Fallera al carrer Sant Francesc de Borja de Gandia. Ah, i recorda, al fer les teues compres tindràs pàrquing gratuït al pàrquing del Serpis o de la plaça Prado. ¿Sabías que la mayor empresa fabricante de hornos de leña tradicionales está en el Real de Gandía? Si quieres disfrutar el auténtico sabor de la cocina tradicional, entonces necesitas un horno de leña de Hornos de Leña. Fabricamos hornos de leña para particulares y profesionales de forma totalmente artesanal con características que los hacen únicos. Además, ofrecemos nuestra amplia gama de hornos de leña, los mejores accesorios para aprovechar al máximo tu horno y mucho más. Y no te pierdas nuestras increíbles barbacoas de obra para que disfrutes al máximo de tu terraza o jardín este verano. Es hora de cumplir el sueño de tener un horno de leña tradicional. Te esperamos en nuestra fábrica en Real de Gandía, en el mismo polígono del Real, y puedes visitar nuestra web hornosdeleña.com. No dejes pasar esta oportunidad de hacerte con tu horno de leña o barbacoa. Hornos de Leña, cerca de ti. Trisema Joyeros. Somos la primera compraventa que abrió en Gandía. Años de experiencia nos avalan. Compramos y vendemos oro y plata tanto nuevo como de segunda mano. Tasamos y compramos joyas. También existe la opción de recomprar sus joyas y poder recuperarlas en caso de tener un imprevisto y necesitar efectivo. Disponemos de taller propio. Hacemos diseños personalizados y arreglamos sus joyas deterioradas o rotas. No dude en visitarnos. Le asesoraremos en lo que necesite. Su satisfacción, nuestro compromiso. ¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta de más de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Autoescuela Marcos. Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Fontanería Baldo. Nos dedicamos a los servicios del hogar. Fontanería, albañilería, pintura, etc. Realizamos reformas de baños y cocinas. Instalaciones de gas. Financiamos hasta un año sin intereses. Exposición de más de 300 metros cuadrados ubicada en la Avenida de Valencia 66, Gandía. Teléfono 96-295-1218. Contacto @fontaneriabaldo.com. Somos lo que estás buscando. Martí Indumentària. Marquem la diferència. Proinveni. Venta, alquiler y reparación de herramientas y maquinaria para el sector de la construcción. Somos expertos en la reparación de toda clase de maquinaria de la construcción y obra pública. Trabajamos con las mejores marcas.
Ikoki, Husqvarna y Ayerbe, entre otras. Proinveni, con atención máxima a nuestros clientes profesionales. Atención personalizada. Polígono Industrial Almoines. Visita nuestra nueva página web, www.proinveni.com. Empresa desde 1995. Proinveni, patrocinador oficial del Unitspel Basket Gandía. Empresa de reformas y multiservicios con más de 20 años de experiencia. Convertimos sus proyectos en realidad con soluciones rápidas y eficientes, brindando atención personalizada y profesional desde el primer contacto hasta la finalización. Ofrecemos servicios integrales de mantenimiento, reparación y reforma del hogar. Además de colaborar con seguros del hogar, entidades financieras y comunidades de propietarios. Confíe en nosotros para hacer realidad sus ideas de forma cómoda y satisfactoria. Mifer Auto, tu concesionario SEAT en la Safor, te invita a visitar sus instalaciones donde nuestros asesores te sacarán de dudas. Gasolina o diésel, híbrido o eléctrico. Ahora podrás elegir también tu Cupra y conduce a otro nivel. Mifer Auto, comprometido con la movilidad, mantendrá a punto tu SEAT o Cupra porque somos taller oficial. Estamos donde siempre, en Gandía, Polígono Alcodar. Acércate y comprobarás todas las novedades, también en seminuevos. A les 2 de la vesprada i com és tradició també sempre en directe a través de Telesafor, la televisió de les Falles. Estem en els principals esdeveniments i avui tornarem a estar en esta mascletà que està a punt de començar. També estan les autoritats, els fallers, les falleres, les comissions i la gent del món de les Falles que no es vol perdre esta tradició tan lligada en els dies principals de les Falles. Ahí veiem a Daniela Serralta, la fallera major infantil. Avui és dia, en principi, sense grans activitats, més per a celebrar dins del casal en les diferents falles. És el dia 17, el 16 és el dels premis, el 18 el de l'ofrena i el dia 17, des de ja fa molts anys, es dedica per a que cada comissió faça el que vulga. En principi, sobretot han triomfat les disfresses. Antigament se feien fins i tot de manera comuna i ara ja directament cada casal s'ho organitza. Pues ahí veiem les visites que reben les falles. Veiem a Gueda Micó, junta a Alicia Izquierdo, representants també de la Diputació de València, que visiten aquestes falles de Gandia, perquè evidentment les falles de Gandia són també un dels llocs on més tradició i sobretot més importància tenen els monuments. Estàvem parlant els representants del partit de compromís amb la fallera major de Gandia, Marta Lozano. Ahí veiem a l'alcalde José Manuel Prieto, amb el delegat de les falles, Adrià Vila. I així veiem a la gent que se col·loca als voltants d'este parc de l'estació per a poder seguir de prop esta mascletà que avui tornarà a votar, com en el primer dia, Pirotècnia Borredà. Una mascletà que constarà amb 37 quilos de pólvora i que tindrà un plantejament, com anem a contar-vos a continuació, començarà amb una traca, després vindran unes retencions aèries, 4 retencions terrestres progressives, un terratrèmol molt fort i un final ràpid i hermètic. Aquest és el plantejament que ha fet el pirotècnic Josep Borredà, una pirotècnia, la de Rafael Cofer, amb molta experiència i molta alegria és la que té la nostra fallera major infantil amb la seva cor d'honor. Ahí està Daniela Serralta, que se ho està passant bomba, que ho està fent de meravella i que està transmitint alegria i el que s'espera d'una fallera major. Que grans falleres majors tenim enguany en Gandia i que bé, està així de moment tot amb aquest temps que ens està acompanyant, temps pràcticament d'estiu. Avui fins i tot diuen les previsions que podríem arribar cap als 30 graus. Ahí està Marta Lozano conversant també amb l'alcalde José Manuel Prieto. Són els moments previs que sempre hi ha abans de dedicar la mascletà, i ahí estan els pirotècnics ja en contacte telefònic
per a rebre l'autorització de les autoritats perquè els permeten botar foc i sempre, prèviament, hauran d'escoltar la veu de les falleres majors, de Marta i de Daniela, que són les que diuen aquesta frase tan recorreguda i tan repetida en el món de les falles, lo del senyor pirotècnic pot començar la mascleta. Estava ja tot preparat des de fa més d'una hora, és a dir, que simplement es tracta de que arribi l'hora puntualment a les 2 de la vesprada i se doni l'autorització per part de la policia local, Protecció Civil i els responsables de seguretat per a que puga celebrar-se sense problema esta mascleta. Ahí veiem estos instants previs i en menys d'un minut jo crec que ja començarà esta mascleta tercera del programa festiu de les falles, de les pròpiament falles. El dia 15, dia de la planta, va ser la primera mascleta així al parc de l'estació, la d'ahir la segona, avui la tercera, i ens queden encara a banda dos mascletades més, la de demà dilluns i la del dia d'Ena, la del dia de Sant Josep. Ahir va ser una jornada intensa, amb l'entrega dels premis, primer amb el bateig de Maria i després amb el lliurament de premis, que es va prolongar prou més, no la cerimònia en si, sinó l'inici de l'acte. I que bé ens ho van passar també en la retransmissió en directe a través de Telesafor, amb aquesta emoció sempre garantida en la plaça major de Gandia per a rebre els premis de les falles 2024. Avui és dia, per tant, també de visitar els monuments. Les falles que més recompenses van obtindre són les que, lògicament, més visites van a obtindre també en els pròxims dies. Ahí estan Adrià Vila, José Manuel Prieto, Daniela Serralta, Marta Lozano, al voltant d'aquest micròfon que es sentirà en tota la plaça, en tot el parc de l'estació, i en el que, a través d'ell, es donarà l'autorització per a que comence la mascletà. Un so que forma part ja de la litúrgia prèvia de cada mascletà, igual que és litúrgia també que els balcons al voltant d'este parc de l'estació estiguen plens, no només de residents en aquestes vivendes, sinó que aquestes vivendes es convertissin en un punt de reunió d'amics i de gent que amablement cedís el seu balcó per a fer la picadeta i veure en posició privilegiada esta mascleta. Bueno, pues sembla que estem a punt. Ahí está Borja Bover, de la executiva de la Federació de Falles, el pare de Maria Bover, la xiqueta que ahir va ser batejada. Veiem de fons també a Telmo Gadea, el president de la Federació de Falles. I en qüestió de segons, crec jo, es podrà donar inici a esta tercera mascletà. Veiem també a Maribel Codina, regidora, Salva Gregori, abans també veiem a Guillermo Barber, i així tenim els pirotècnics, Josep Borredà, esperant també que li diguin que ja pot començar. Hi ha, evidentment, uns protocols de seguretat que cal complir. Són les 2:02, avui no ha començat puntualment la mascletà, perquè faltarà algun ok relacionat segur amb la seguretat, que estiga tot ben controlat. I així la festa, amb seguretat, sempre acabarà bé. Ahí estem veient, sona un nou avís. I això és senyal de que ja estem en el compte enrere. En primer pla veiem a Telmo Gadea, amb aquest semblant sempre de preocupació, alerta, per a que tot estigui a punt. I si la metja està encesa vol dir que ara sí, el compte enrere ja és definitiu i que molt pronte anem a escoltar a les nostres falleres majors amb aquest crit que tant ens emociona. Elles són les protagonistes de la nostra festa. Elles van autoritzar el pirotècnic per a que comenci la mascletà. Senyor pirotècnic!
sap a nadie, ¿no? En el bar de la estació, així han acabat els convidats VIP, els que estan en primera fila, perquè el vent és el que mana en la direcció del fum, però ha valgut la pena. Sempre Pirotècnia Borredà ens regala grans moments entre pirotècnia i amb la pólvora, i amb els 37 quilos de pólvora que hi havia avui al bar de l'estació, ha fet autèntica màgia amb ixa traca, amb ixa retencions aèries, terrestres també que hem vist, amb este fortíssim terratrèmol, aquest final ràpid que sempre impressiona i que emociona i posa els pèls de punta, és l'expressió màxima de les falles, aquesta que ens regala sempre una mascletà. Ahí estan Daniela i Marta, els seus pares, retratant-se, immortalitzant aquestes falles.
Famílies falleres. Les fotos que no falten. Ahí se nota que estan fetes els posats, que són els companys gràfics els que estan manant en este cas l'escenografia. Simpàtica imatge la que ens acaba de regalar este moment, just a continuació de la tercera mascletà de les Falles de Gandia. Demà tindrem la quarta, com sempre, a partir de les 2 de la vesprada. Nosaltres, 5 minuts abans, connectem així en Telesafor. Demà, recorden, ahí està Josep Borredà, saludant i rebent la felicitació i l'enhorabona per part de la Fallera Major, de l'alcalde de Gandia, de la Fallera Major Infantil i del president de la Federació de Falles, de Telmo Gadea. Són tots conscients que la mascletà ha eixit molt bé, que ha sigut un meravellós espectacle pirotècnic i que evidentment el pirotècnic no té ninguna culpa de que el fum vagi cap a on vagi, perquè en este cas el vent està portant cap a la zona que ocupen habitualment la mascletà les falleres majors, la Cort d'Honor, les autoritats i també bona part del públic que al voltant d'esta plaça, d'este parc de l'estació es col·loca per a seguir pràcticament des de primera línia el que passa amb la mascletà. És el moment ara de les fotos, la que van a fer-se el delegat de les Falles, l'alcalde de Gandia, les falleres majors i el pirotècnic, foto per a immortalitzar este dia. Pues això és el que havíem de contar-vos d'esta mascletà de les Falles de Gandia. Recordeu, demà, dia 18, tornem amb la quarta mascletà, 5 minuts abans de les 2 de la vesprada, ens tornem a veure així en Telesafor. Demà, dia 18, també en Telesafor, que no s'oblide ningú, tenim també l'ofrena de les flors. Col·legi Carmelites. Creixem junts. De menuts a majors, infantil, primària i ESO. Comencem els primers passos. Quin horatge fa? Les nostres primeres obres d'art. Disposem d'aula matinera i infermeria escolar. Cuinem així i cuinem saludable. Jugant tots junts, fem col·legi. Compartint i fent família. Vivint experiències com Erasmus Plus i Twinning, treballant per projectes, noves tecnologies i ferramentes iPad. Carmelites, la combinació perfecta entre tradició i innovació educativa. Carmelites, educant la ment i el cor. Ja estem en la recta final per a les falles i com cada any en la Barraca Fallera trobaràs tots els accessoris i complements necessaris per a completar la teua indumentària regional, tant de dona com d'home. I és que amb més de 50 anys de tradició i experiència, la Barraca Fallera continua oferint-te una àmplia gamma de productes dels millors artesans de la nostra comunitat. Vine, visita'ns i gaudix d'un món d'indumentària amb la Barraca Fallera al carrer Sant Francesc de Borja de Gandia. Ah, i recorda, al fer les teues compres tindràs pàrquing gratuït al pàrquing del Serpis o de la plaça Prado. ¿Sabías que la mayor empresa fabricante de hornos de leña tradicionales está en el Real de Gandía? Si quieres disfrutar del auténtico sabor de la cocina tradicional, entonces necesitas un horno de leña de Hornos de Leña. Fabricamos hornos de leña para particulares y profesionales de forma totalmente artesanal con características que los hacen únicos. Además, ofrecemos nuestra amplia gama de hornos de leña, los mejores accesorios para aprovechar al máximo tu horno y mucho más. Y no te pierdas nuestras increíbles barbacoas de obra para que disfrutes al máximo de tu terraza o jardín este verano. Es hora de cumplir el sueño de tener un horno de leña tradicional. Te esperamos en nuestra fábrica en Real de Gandía, en el mismo polígono del Real, y puedes visitar nuestra web hornosdeleña.com. No dejes pasar esta oportunidad de hacerte con tu horno de leña o barbacoa. Hornos de Leña, cerca de ti.
Trisema Joyeros. Somos la primera compraventa que abrió en Gandía. Años de experiencia nos avalan. Compramos y vendemos oro y plata tanto nuevo como de segunda mano. Tasamos y compramos joyas. También existe la opción de recomprar sus joyas y poder recuperarlas en caso de tener un imprevisto y necesitar efectivo. Disponemos de taller propio. Hacemos diseños personalizados y arreglamos sus joyas deterioradas o rotas. No dude en visitarnos. Le asesoraremos en lo que necesite. Su satisfacción, nuestro compromiso. ¿Quieres sacarte el carnet de conducir? En Autoescuela Marcos lo tienes fácil. Tenemos todos los permisos de conducción con los mejores precios. Permisos con todo tipo de motocicletas, coche, camión, tráiler y autobús. Ven a conocernos y disfruta además de tus tests online. Y si eres conductor profesional, en Autoescuela Marcos tenemos todos los cursos que necesitas para el desarrollo de tu profesión. Cursos CAP y ADR, tanto para la obtención como la renovación. Todos los meses. Cursos bonificables para las empresas. Recuperación de puntos. Carretillas elevadoras. Autoescuela Marcos. Abad Sola 45, Gandía, 96-286-9878, info@autoescuelamarcos.com. Fontanería Baldo. Nos dedicamos a los servicios del hogar. Fontanería, albañilería, pintura, etc. Realizamos reformas de baños y cocinas. Instalaciones de gas. Financiamos hasta un año sin intereses. Exposición de más de 300 metros cuadrados ubicada en la avenida de Valencia 66, Gandía. Teléfono 96-295-1218. contacto@fontaneriabaldo.com. Somos lo que estás buscando. Martí Indumentària. Marquem la diferència. Proinveni. Venta, alquiler y reparación de herramientas y maquinaria para el sector de la construcción. Somos expertos en la reparación de toda clase de maquinaria de la construcción y obra pública. Trabajamos con las mejores marcas. Ikoki, Husqvarna y Ayerbe, entre otras. Proinveni. Con atención máxima a nuestros clientes profesionales. Atención personalizada. Polígono Industrial Almoines. Visita nuestra nueva página web www.proinveni.com. Empresa desde 1995. Proinveni, patrocinador oficial del Unitspel Basket Gandía. Empresa de reformas y multiservicios con más de 20 años de experiencia. Convertimos sus proyectos en realidad con soluciones rápidas y eficientes, brindando atención personalizada y profesional desde el primer contacto hasta la finalización. Ofrecemos servicios integrales de mantenimiento, reparación y reforma del hogar. Además de colaborar con seguros del hogar, entidades financieras y comunidades de propietarios. Confíe en nosotros para hacer realidad sus ideas de forma cómoda y satisfactoria. Miferauto, tu concesionario SEAT en la Safor, te invita a visitar sus instalaciones donde nuestros asesores te sacarán de dudas. Gasolina o diésel, híbrido o eléctrico. Ahora podrás elegir también tu Cupra y conduce a otro nivel. Miferauto, comprometido con la movilidad, mantendrá a punto tu SEAT o Cupra porque somos taller oficial. Estamos donde siempre, en Gandía, Polígono Alcodar. Acércate y comprobarás todas las novedades, también en seminuevos. You play me good, just for-